Benvinguts a casa vostra per aquesta presentació de l'obra Estudis medievals en homenatge a Kurt Wedlin, editada per l'Olo Badia, Emili Casanova i Albert Hauff, en aquesta col·lecció Simpòsia Filològica de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. És un plaer estar aquí per un acte com aquest, per diverses raons. A mi em sembla que els Festschrift tenen molt de mèrit, per un cantó reten homenatge a la persona a qui van dedicats, en aquest cas el senyor Wedlin. Per un altre, com que és un volum, com que són volums d'homenatge a una persona, els articles que s'hi apleguen, a part de la biografia, etc., els articles, jo diria que els autors són bastant més curosos de vegades que amb articles dedicats, dirigits a revistes sense aquesta dedicació. I finalment, com que volen homenatjar una persona que ha tingut una activitat dintre d'uns àmbits concrets de la ciència, en aquest cas doncs, els estudis medievals, Eiximenis, etc., representen una edició a la tasca, de vegades molt important, molt extensa, de qui van dedicats. De manera que em sembla que són perfectament vàlids i en aquest cas encara més. He tingut ocasió de fullejar-ho, encara que és un tema que s'aparta molt dels meus coneixements i m'he entretingut més del que em pensava que m'entretindria i, per tant, enhorabona. Tant a Kurt Wedlin, a qui va dedicat, com als autors, com a les entitats que han fet possible aquesta publicació. Res més, dono la paraula als que m'acompanyen a la taula, que faran les seves intervencions. En primer lloc, el senyor Joan Rafael Ramos, director de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. Endavant. Moltes gràcies. Il·lustríssim president de l'Institut d'Estudis Catalans, il·lustríssima senyora presidenta de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, i amb alguns doctors, August Bové, Lola Badia i Ramon Sistac, en representació del doctor Germà Colón, membres de l'Institut d'Estudis Catalans i de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, col·legues en general, estimat doctor Wedlin. És per a mi un honor, com a representant de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, participar en aquest acte de presentació del llibre d'estudis medievals en homenatge a Kurt Wedlin. I és un honor per partida doble. Per un costat, perquè gràcies a l'esforç dels curadors de l'obra, Lola Badia, Emili Casanova i Albert Hauff, també el director de la col·lecció Simpòsia Filològica, Josep Martínez, també s'hi present, i les nombroses i diverses entitats col·laboradores, grups de recerca, projectes de recerca, institucions acadèmiques i universitats, tal com figuren els crèdits del llibre, l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana ha pogut rebre homenatge a un gran filòleg, el doctor Wedlin. Per un altre costat, també és un honor que les dues institucions acadèmiques amb més projecció des de l'àmbit de la filologia catalana, l'Institut d'Estudis Catalans, a qui agraïm públicament que faci d'anfitrió, i l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, s'hagin vingut a organitzar conjuntament aquesta presentació, la qual cosa indica que l'homenatjat és una persona molt rellevant i de gran importància des dels estudis de filologia catalana. Això demostra també la llarga, admirable i respectada trajectòria de Kurt Wedlin. Una trajectòria acadèmica que el doctor August Bové esglossa detalladament al principi del llibre amb una nota biogràfica i bibliogràfica i que el mateix Kurt Wedlin ens explica amenament en un altre llibre que també va publicar l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. Es tracta del llibre de la traducció literal a la creació literària, que per cert en comentava el director de la col·lecció, Antoni Ferrando, és un dels llibres més venuts des de la col·lecció. Com destaca el seu prologuista, em refereix de la traducció literària, de la declaració literària, Albert Hauff, la rigorositat metodològica, la importància dels treballs de Wedlin justificaven amb escreix la publicació en forma llibre d'aquest recull d'articles. Aquest llibre ens fa veure la importància de la traducció des de la història cultural i, sobretot, com la literatura catalana i, en general, els estudis que es puguin fer de lingüística de l'edat mitjana, doncs, han de tenir ben present la traducció de les obres. Autors com Joan Martorell, Roig de Corella o Francesc Eiximenis
vinculats a la València medieval, són estudiats amb molta cura pel doctor Willing. Aquesta vinculació amb València és la que m'agradaria ressaltar des de la situació que representa. De fet, la primera publicació que fa el doctor Willing és en una revista que també em toca molt de prop, per fet de sort de la zona de Castelló, és el Boletí de la Societat Castellonenca de Cultura. En aquest sentit, em deixaran dir unes paraules que el doctor Germà Colón, que avui per raó de salut no ha pogut ser així, diu en un dels articles que formen part del volum que ara presentem. Diu, amb un treball aferrissat i constant ha esdevingut l'autoritat, referència al doctor Willing, que avui coneixem, i no hi ha aspectes d'Eiximenis, del Tirant el Blanc o de Joan Ruiz de Corella i d'altres autors valencians en els quals Kurt Willing no ha llegit la seua. No voldria oblidar tampoc l'útil repertori d'expressions multinominals, que sabem que va editar l'Institut d'Estudis Catalans. Diré que va començar a publicar, i en això volia assistir, en el Boletí de la Societat Castellonenca de Cultura, ja en 1963, i estic segur que li farà goig que jo, en la seva miscel·lània, tracti d'un erudit d'aquesta societat. L'erudit és Lluís Revest. Evidentment, el paper de Germà Colón en la formació del doctor Willing ha sigut molt important, és el seu mestre a Basilea, i per tant és que d'alguna manera va fer que Willing s'interessarà per la literatura, per la literatura o per la cultura catalana en general, i estudiarà i s'aproximarà a els autors medievals. També en relació amb aquest vincle amb la zona valenciana, m'agradaria esmentar unes paraules que d'alguna manera posen de manifest la modèstia amb què treballava i amb què treballa encara el doctor Willing. En una nota autobiogràfica que fa en el seu llibre de la traducció literària a la creació literària, Willing ens diu el següent. Diu, i estic segur que dec la meva primera publicació de 1963 no a la qualitat intrínseca del meu articlet, sinó a l'enxufe, i ho esmenta literalment, que tenia el professor Germà Colón, director de la meva tesi de doctorat, amb el director del Boletín de la Societat Castellonense de Cultura. Bé, és clar que aquest vincle amb València, amb el País Valencià en general, no només es va fer evident en aquest boletí, sinó també en altres revistes que vertebraven culturalment el País Valencià, com ara l'Anuari de l'Agrupació Borrònica de Cultura, la revista Fers, Canelobre, A Sol Post i, evidentment, també la revista Cap Letra, de la qual també és editor l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. A banda d'això, també l'hem vist en moltes ocasions, sobretot en la dècada dels 80 i dels 90, fent conferències per les universitats valencianes, en les quals els estudiants es quedaven bocabadats en veure com una persona de fora, una persona estrangera, doncs venia i sabia moltíssim i a banda parlava en català. Això per a nosaltres era un poc sorprenent. No? També he de recordar, sobretot a través de les converses que he tingut amb companys del meu departament, jo encara soc relativament jove, hi ha altres que tenen més anys que jo, per tant, doncs tenim més coneixements i han pogut conversar i parlar amb el doctor Willing. Doncs en comentaven, sobretot pense en algunes converses amb Antoni Ferrando i en Emili Casanova, que les seues visites anaven acompanyades de estades en casa dels amics, de senderisme per les muntanyes i també que participava en les festes dels pobles. La qual cosa significa que s'integrava també dins del territori valencià i era amic dels seus amics. Encara recordo quan parlava en Emili Casanova i s'emocionava parlant de Willing. S'emocionava, veia que els ulls li brillaven i això a mi em transmetia també la sensació que estava molt agraït per tot el que havia fet i per tot el que havia après. Per tant, no podíem triar. Des de la situació que representem, considerem que publicar aquest llibre d'homenatge a Kurt Willing no és més que una petita contribució a tota una vida dedicada a l'estudi de la llengua i la cultura catalanes. Moltes gràcies. Gràcies. Té ara la paraula August Bové, que farà una breu semblança. Moltes gràcies. Senyor president de l'Institut, presidenta de l'Associació Filològica,
amic Kurt Wittlin, col·legues i amics. Kurt Wittlin, o Kurt J. Wittlin, va néixer a Rheine, al cantó de Basilea Camp, a Suïssa, el 13 d'abril de 1941. Estudià a l'Humanistisches Gymnasium de Basilea, on obtingué el títol de batxillerat en filologia grecollatina l'any 1960, i posteriorment a la Universitat de Basilea. Amplià estudis a les universitats de París, Florència i Barcelona i obtingué el màster i es doctorà a la Universitat de Basilea l'any 1965 en filologia iberoromànica, lingüística francesa i literatura italiana, amb una tesi sobre la traducció catalana feta per Guillem de Copons del llibre del tresor de Brunetto Latini, sota la direcció de Germà Colón, que, com ja ha destacat el professor Ramos, doncs va tenir un paper decisiu amb la seva formació a la universitat, en aquesta universitat suïssa. Després de doctorar-se, se n'anà als Estats Units, on ensenyà francès i alemany en un college a Barbourville, Kentucky, durant 2 anys, i a continuació, l'any 1967, ingressà com a professor a la Universitat de Saskatchewan, a Saskatoon, al Canadà, d'on fou catedràtic de filologia romànica i lingüística històrica fins a l'any 2000, en què se'n jubilà. D'ençà de 2005 s'establí a Catalunya i viu al Baix Ebre, a Tortosa. És membre numerari de la Royal Society of Canada des de 1988, ha obtingut el Premi Lluís Nicolau d'Olwer el 89 de l'Institut d'Estudis Catalans pel seu repertori d'expressions multinominals de grups de sinònims en traduccions catalanes antigues, que ja ha esmentat el professor Ramos també, i el Premi Serra d'Or el 96 per de la traducció literal a la creació literària. Ha estat elegit membre corresponent de la secció filològica de l'Institut el 1997, li ha estat atorgat el Premi Internacional Catalònia el 99, també de l'Institut d'Estudis Catalans, ha estat nomenat investigador de l'any, l'any 1999, per la Universitat de Saskatchewan, la Generalitat de Catalunya el condecorà amb la Creu de Sant Jordi l'any 2000 i l'any 2004 fou elegit membre de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. La fredor d'un currículum o fins i tot d'una extensa bibliografia com és la seva i que trobareu en el volum que avui li oferim, doncs evidentment no ho diuen tot ni de bon tros. El professor Wittlin ha estat, sobretot en la seva llarga etapa de docència i recerca a la Universitat de Saskatchewan, una universitat, que també ho hem de recordar, on no hi havia estudis catalans. A l'època que jo hi vaig ser, si no recordo malament, ell hi ensenyava francès, però en canvi doncs va fer pràcticament tota la seva recerca dedicada a la literatura catalana medieval, o bàsicament medieval. La presència durant tots aquests anys de Kurt J. Wittlin en algun congrés al Canadà o als Estats Units doncs volia dir que s'assegurava la presència d'una temàtica catalana, de la cultura catalana en aquella reunió. En uns moments en què no era sempre molt fàcil, hi havia, això tots ho hem conegut segurament, sectors de l'hispanisme, o mal anomenats hispanistes, que feien tot el possible perquè el català no aparegués en les publicacions o en les reunions. I a dir, la participació del professor Kurt Wittlin era la garantia doncs, que en aquella publicació o en aquella trobada científica doncs, el tema català hi seria també tractat. D'altra banda, els seus interessos com a medievalista han estat molt amplis, ha estudiat sobretot els traductors medievals, Eiximenis, Llull, Ruiz de Corella, el Tirant lo Blanc, ha fet, és a dir, si hauríem, i fins i tot més enllà a vegades del camp medieval, com seria el cas de Verdaguer, no? Però si haguéssim de resumir, perquè el temps que tenim és molt limitat, doncs evidentment els treballs de Kurt Wittlin han estat essencials per comprendre les tècniques dels traductors medievals i és
l'estudiós que ens ha fet, és un dels estudiosos que ens ha fet entendre un autor de vegades tan enigmàtic com pot ser Francesc Eiximenis. Però d'altra banda, per exemple, hi ha un altre vessant que també voldria remarcar, i és que quan va obtenir una beca del Canada Council i va tenir la possibilitat de comptar amb un assistent de recerques, un research assistant, doncs no va tenir cap dubte a triar un jove investigador català, és a dir, es va posar en contacte amb l'Institut d'Estudis Catalans i va dir, doncs m'interessaria tenir un assistent de recerca que fos de filologia catalana que vingués aquí. En aquest cas, i perdonareu la inevitable referència personal, jo vaig ser l'afortunat de ser la persona seleccionada per anar-hi. I això em va permetre conèixer un altre aspecte del professor Corvinlin, és a dir, el fet de treballar durant un any al seu costat. D'una banda, també ho he esmentat una mica de passada el professor Ramos, doncs vam gaudir de l'amistat i el bon fer de seu i de la seva esposa Mari Lluís, que quan vam arribar a Saskatoon doncs ens van acollir de seguida i es van preocupar doncs de la logística de que ens poguéssim establir bé amb la meva dona i jo mateix, i d'altra banda doncs aquest treball quotidià editant Eiximenis, editant altres autors medievals. Tothom segurament coneix moltes històries de becaris de molts colors, no? I jo com a becari del professor Corvinlin, doncs jo només puc estar-li agraït. Era una persona, era un professor que no es preocupava només, no li preocupava únicament que el becari fes la feina, sinó que es preocupava que el becari aprengués. I per mi va ser una oportunitat extraordinària poder fer filologia amb ell amb una situació bastant exòtica per mi, entre 30 i 40 graus sota zero, a fora del despatx, evidentment. Bé, doncs, per tant, aquest era un altre aspecte que també volia remarcar del treball i de la formació. Després, perquè és una persona, doncs, com ja, pel que hem anat dient, ja ho haureu vist, que doncs, el seu interès per la cultura catalana no és només científic, s'hi ha integrat plenament un cop jubilat, doncs ha triat Catalunya per venir a viure i s'està doncs, a la vora de l'Ebre, a la ciutat de Tortosa. És un altre aspecte que tothom remarca, doncs aquesta voluntat d'integració, és a dir, és un científic que ha estimat la nostra cultura, que se sent molt pròxim a tots nosaltres, fins al punt que ara, doncs, des de Tortosa, doncs, continua treballant encara per la nostra llengua, per la nostra cultura, però no únicament això, sinó que treballa també fins i tot per la nostra causa, perquè és també una causa que ha fet seva. Per tot plegat, doncs, permeteu-me que acabi manifestant el meu agraïment i el meu afecte per a l'amic Corvinlin. Moltes gràcies. Gràcies. Té ara la paraula Ramon Sistac, que ens llegirà un text de Germà Colom. Endavant. Molt bé, deixeu-me tanmateix expressar la meva alegria per participar en aquest homenatge. A partir d'aquest moment transmudaré en un germà Colom més jove, però no tan savi. Corvinlin. Quan jo el vaig conèixer, no es deia Kurt, ens Kurt amb K, d'acord amb la seva procedència suïssa, pujant nascut al cantó de Basilea a la localitat de Reinach. Va assistir a les meves classes a la Universitat de Basilea i una vegada que jo explicava que Brunetto Latini havia traduït Guillem de Copons i mostrava un petit fragment de la traducció, Kurt va decidir de traduir sencers els textos com a tema de la seva tesi doctoral i el 1965 es doctorà amb una tesi sobre la traducció catalana del tresor de Brunetto Latini feta per Guillem de Copons. El seu treball aparegué en tres volums de la col·lecció Els nostres clàssics de l'editorial Barcino. Un cop doctorat, va prendre la decisió d'anar al Canadà, on li havien ofert el 1967 una plaça.
Més endavant, fou nomenat catedràtic de Filologia Romànica i Lingüística Històrica de la Universitat de Saskatchewan, a Saskatoon, Canadà. I en viure en aquest indret va ser quan va adaptar el seu nom a l'anglès. D'aleshores ençà, la seva activitat ha estat incansable i a ell devem moltíssims estudis sobre literatura medieval. Hauríem de destacar, en primer lloc, els treballs dedicats sobretot a Francesc Eiximenis, sense, però, oblidar els que va consagrar a les versions medievals de Ciceró, Dant, Sant Agustí, Joan de Gales i altres autors. També Ramon Llull ha estat entre els interessos del nostre homenatjat, però sobretot Francesc Eiximenis ha ocupat el seu interès primordial i pràcticament totes les modernes edicions eiximenianes provenen d'ell. Un estudi capdavanter el va dedicar al repertori d'expressions multinominals i de grups de sinònims en traduccions catalanes antigues, Premi Nicolau d'Olwer, 1989. He de dir que va ser un dels estudiants que tenia l'enginy més desenvolupat i feia de vegades conjectures un xic agosarades, però sempre valentes. Això es remarca, per exemple, en els títols d'alguns dels seus treballs, com ara, per exemple, és veritat que Francesc Eiximenis inventava autors, títols de llibres i noms de reis i d'altres persones i que patia d'una ingenuïtat i credulitat sense límits? O era cristià lo cristià de Francesc Eiximenis, història d'un error de paleografia? Vull fer notar que Whitlin va publicar les seves primerenques activitats de recerca al butlletí de la Societat Castellonenca de Cultura, i dirigia aleshores aquesta publicació l'erudit Lluís Revest. En escriure per aquest volum que presentem, vaig pensar que fora bo dedicar a Whitlin un estudi sobre Revest i estic segur que ell trobarà encertat que en parlem. Aquest erudit va néixer a València, però ben d'hora va venir a Castelló i ja no es va moure d'aquesta ciutat, per això el podem considerar com a castellonenc. Després dels seus estudis universitaris, Castelló fou el seu domicili. El butlletí de la Societat Castellonenca de Cultura va publicar 114 treballs, tots sobre temes castellonencs. La seva activitat es concentrà en l'estudi de les cartes de població. El 1944 va esdevenir cronista de la ciutat de Castelló, ciutat que no ha sabut retre-li l'homenatge que es mereix. Era un gran medievalista i aquest és el vincle que el connecta amb el nostre homenatjat. Parlar de Revest és per a mi no solament una obligació, sinó també un honor. Sempre l'he considerat un home cultíssim en humanitats. Ho sabia tot quan en el camp de la filologia, ho sabia tot tant en el camp de la filologia com especialment en el de la història. El segle XIV no tenia secrets per a ell i el mateix podem dir de les centúries següents. Vaig cursar el batxillerat amb el pla de Sainz Rodríguez en 7 anys. La gramàtica castellana era considerada la materna per a tothom. Dels dialectos no se'n parlava mai. Ara bé, en llatí se'ns ensenyava les declinacions i les conjugacions i el mateix passava amb el grec, però no sabíem per què servia allò de rosa, rosa, o sim, sit, sit, sim, sis, sit, etc. Només quan vaig tenir ocasió de sentir les explicacions de Revest, vaig entendre que Rosam corresponia a l'acusatiu i així als altres casos. Fou una revelació per a mi i suposo també per als companys. Gràcies al seu ensenyament del castellà, vaig veure que aquelles antipàtiques declinacions llatines que fins aleshores ens obligaven a aprendre de memòria, com si fossin les taules de multiplicar, sense dir-nos per què servien ni quin paper feien aquests canvis de terminacions, tenien un sentit. Això ho he d'agrair a Revest. Vaig sentir aquest parlar per primera vegada de les trobades en llaors de la Verge Maria, que aleshores passava per ser el primer text imprès a Espanya. També vaig sentir els noms d'Ausias Marc, de Roís de Corella, de Francesc Eiximenis, de Joanot Martorell i de Plermavida, de Ramon Llull o de Jacint Verdaguer. Són noms que vaig sentir dels llavis de Revest, puix que en aquella època del franquisme eren totalment absents. Això sense cap exclusivisme, perquè les lletres castellanes també ens les feia conèixer bé. L'any 1930, Revest havia publicat un llibret titulat La llengua valenciana, notes per al seu estudi i conreu, on explicava clarament que l'anomenada llengua valenciana era només una varietat de la catalana.
Encara voldria esmentar la seva edició amb notes del llibre d'ordinacions de la vila de Castelló, que és l'obra més conspícua de Revest. Pocs eren a Castelló capaços d'escriure una prosa tan nítida com la seva. És segur que Kurt Whitlin hi va trobar al començament de la seva activitat el mestre més adequat. Malgrat la meva absència en aquest acte, Kurt sap que li envio els més corals afectes i estic molt satisfet d'aquest homenatge tan merescut. Gràcies. Té la paraula a Lola Badia, que presentarà el volum. Prendre la paraula avui en un acte tan solemne, promogut per l'Institut d'Estudis Catalans, és una deferència que m'omple de satisfacció, perquè es tracta d'homenatjar en Kurt Whitlin. I en Kurt Whitlin és un col·lega per qui sempre he tingut un efecte especial que està per damunt de l'agraïment pel seu mestratge. Això de l'agraïment pel mestratge ja ho expliquem als tres editors, l'Emili Casanovas, l'Albert Hauff i qui us parla, el pròleg del volum que em disposo a presentar. Kurt Whitlin és un gran coneixedor de la literatura i la cultura catalana medievals i la seva obra ens ha donat a tots solucions a problemes, pistes a seguir i molta erudició sobre temes no sempre agraïts ni de fàcil accés. De l'estil perdedor dels traductors del llatí al català a les compilacions laberíntiques dels frares, a les edicions de textos imprescindibles com el Tresor de Brunetto Latini, diversos toms aiximanians, algun de l'Ulià, entre d'altres. Per a la meva estimativa particular, però, la que fa que li tingui un efecte especial, Kurt Whitlin, més que un acadèmic de prestigi internacional ben instal·lat a la seva càtedra, és un explorador intrèpid de terres verges, doblat d'anfitrió gentil. Kurt Whitlin serà per mi sempre l'home que em va facilitar un viatge a través del Canadà al ja llunyà 1989, de Toronto, on jo havia anat per una temporada d'estudi de moto propi, fins a Vancouver i a la seva Saskatoon, passant per Calgary, Banff i les Rocky Mountains. I qui, si no Kurt Whitlin, em podia despertar de bon matí al mig del gran nascut canadenc de Saskatchewan al so d'una sardana? Em queda la recança de no haver-li demanat de deixar que l'acompanyés en un trosset petit dels seus itineraris a peu, com han fet altres col·legues catalans. I no m'hauria pas calgut passar l'Atlàntic. Les nostres muntanyes són una altra de les especialitats de Kurt Whitlin. Vegeu el magnífic llibre Jacint Verdaguer del Canigó a la Neto. No sé res de les experiències excursionístiques de Whitlin a la seva Suïssa natal, però em consta que ha voltat per la majoria de les muntanyes màgiques del món. El relat del seu encontre amb una ossa golafra durant una expedició en solitari a un indret del Canadà, no sollat abans pel peu de l'home, és a dir, perfectament màgic, és una història que ha entrat a formar part de la mitologia privada de la meva família. La meva filla, quan era joveneta, em demanava que li expliqués abans d'anar a dormir. I ara ella i jo li explicam al seu fill i li diem: som amigues d'un senyor, un professor com l'àvia, que també és un explorador amb botes i motxilla com els dels contes. I aquesta amistat privilegiada ens fa també els seus ulls d'infant una mica màgiques. El volum que oferim a Kurt Whitlin s'obre amb una nota biobibliogràfica a cura d'August Bové, seguida d'unes pàgines molt afectuoses i encertades sobre la seva trajectòria acadèmica, redactades per Julio Torres Recinos, que és el seu successor a la càtedra de Saskatoon. L'erudició i la dedicació a la feina de què parla Torres Recinos les proven l'enorme bibliografia reunida per Bové. Ara, l'escalfor humana que desprèn l'homenatjat i que també glossa el primer, l'August, com ha fet ara, intender non la por, non la por, qui no la prova. Per això, però això d'avui és un homenatge acadèmic i els homenatges acadèmics tenen les seves fredes exigències. El nostre ha volgut complir-les totes. Oferim a Kurt Whitlin 22 treballs que es presenten per ordre alfabètic, de la A de Rafael Alemany a la W de Jill Webster. Alguns prenen la forma de breus notícies incisives, d'altres adopten les dimensions d'un estudi monogràfic complet d'una qüestió tècnica. Són dues maneres clàssiques de manifestar l'adhesió de l'autor a l'homenatjat. Crec que és important de fer notar que els tres editors suara esmentats, amb una pinça que uneix les unitats de les universitats de València i Barcelona, han aconseguit de fer participar en el finançament i la confecció del llibre que presentem
diverses institucions de les terres de parla catalana juntament amb la Universitat de Saskatchewan. Mereixen una menció especial la diligència de l'Emili Casanovas, avui absent, que ha estat l'autèntic cervell i l'artífex del volum, i la Universitat d'Alacant, el servei de publicacions de la qual ha tingut cura de la maquetació i de la producció material del llibre amb una professionalitat remarcable. Forma part de les fredes exigències dels volums d'homenatge acadèmic triar temes afins a les línies de recerca de l'homenatjat. Per això és del tot escaient que 5 dels treballs del volum tractin de temes aiximanians dedicats al promotor de la AILAS, encara inacabada, edició del 12. Lluís Brines, de la Universitat de València, articula una descripció erudita de les fonts franciscanes de la ciència presents en les obres d'Aiximenis i Xavier Renedo, de la Universitat de Girona, reuneix, glossa i comenta un repertori important de dades sobre les idees i els prejudicis d'Aiximenis sobre la poesia. Renedo, a més, a les pàgines 301-303, fa un repàs dels estudis sobre Aiximenis que posa de relleu la rellevància de l'aportació de Corbitlin a aquest sector. Dues altres contribucions d'aquest bloc aiximenià són d'una col·lega suïssa, que ens recorda els orígens de l'homenatjat, i d'una catalana establerta als Estats Units. D'una banda, Beatrice Schmidt, de la Universitat de Basilea, analitza la semàntica del verb entendre en el català d'Aiximenis a partir dels materials presos del seu 12è. I Montserrat Piera, de la Universitat de Tempe, fa llum sobre l'estat intel·lectual de les monges, tal com Aiximenis el presenta al llibre de les dones. Cal incloure en aquest apartat també el treball de Jaume Riera i Sans, antic facultatiu de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, que ofereix noves dades per a l'estudi de la transmissió del Cercapou, una compilació que en altre temps havia estat atribuïda al nostre franciscà. Tots 5 articles són peces notables que garanteixen que se citi sovint el nom de Corbitlin quan seran esmentats d'ací d'allà en futurs estudis sobre Aiximenis o sobre el pseudo-Aiximenis. Josep Antic Rubio, de la Universitat de València, signa l'únic treball del volum relacionat amb Ramon Llull i ho fa des de la perspectiva de les traduccions del català al llatí que va realitzar Iu Salzinger, l'estudiós alemany del 18, que va fer possibles els 8 toms monumentals de l'edició Macontina de les obres de Llull. És un tema tan atractiu com poc estudiat, que connecta amb el filó principal de les tasques erudites de Corbitlin, que és l'estudi de les traduccions antigues. Aquest és l'àmbit temàtic on podríem situar, en part, la contribució de Josep Pujol de l'Autònoma de Barcelona, que ofereix una aportació sobre la circulació catalana de materials artúrics francesos, el Cligès de Chrétien de Troyes i la Mort d'Arthur. Si la presència del primer havia passat desapercebuda fins ara, la influència de la segona a la faula de Torroella pren una nova dimensió amb les noves dades d'aquest treball. Una de les publicacions de referència de Corbitlin, ja s'ha repetit, és l'edició del Tresor de Brunetto Latini, compilador d'una enciclopèdia en francès per a ús de laics i conciutadà i mestre de Dante Alighieri. Ens ho recorda explícitament a la dedicatòria de l'aportació Josep Gulsoi, el primer dels veterans de la filologia catalana que anirem trobant en aquest volum. Gulsoi no consigna el nom de la universitat on va treballar tota la vida, però tots sabem que era la de Toronto. El seu treball ofereix un estudi etimològic i interpretatiu sobre els mots, sobre dos mots molt difícils, mo i issa, presents al vers 7 del cant 23 de l'Infern de Dante. Una tasca de romanística d'àmplia volada que va bé per tenir present que encara que els catalans ens haguem apropiat de la figura de Corbitlin, val a dir que amb la seva connivència, la seva formació acadèmica inicial és la de romanista i que el seu currículum conté aportacions a la filologia castellana, francesa i italiana. Atenta a la dedicació de Corbitlin al tresor de Ser Brunetto, Llúcia Martín Pascual, de la Universitat d'Alacant, ens presenta un recorregut pels continguts de la filosofia natural recollits a l'Enciclopèdia per a laics de Brunetto, que va circular en català, tot exercint una notable influència. Opera en solitari Rosanna Cantavella, de la Universitat de València, recordant la tasca de Corbitlin com a pioner de l'aplicació de les eines informàtiques a la filologia i a l'edició de textos, molt abans de les facilitacions que ens ha proporcionat Internet les dues darreres dècades. El seu treball sobre les expressions multiplicatives en textos catalans medievals és una mostra de la quantitat de dades que es poden analitzar i fer fruitar
a partir de les bases de dades en xarxa que buiden textos catalans medievals, la CICA de la Universitat de València i el DTCA de la Universitat de Barcelona. Pels restants treballs n'hi ha un grup de 7 que podríem classificar com a aportacions erudites a partir de documentació, de manuscrits i d'edicions antigues. Connecten tant amb el mètode de treball de Corvidlin com amb el contingut d'algunes de les seves múltiples recerques. Així, Antònia Carré, de la Universitat Oberta de Catalunya, estudiosa de l'espill de Jaume Roig i de la producció científica medieval en llengua vernacla, ofereix consideracions erudites sobre la versió catalana del Regimen Sanitatis ad Regem Aragonum d'Arnau de Vilanova a la llum de la seva recerca sobre aquest tema preparatòries d'una nova edició crítica d'aquest text. Carré agraeix a Vidlin que ens hagi ensenyat, diu, a mirar-nos amb lupa les traduccions medievals i els hàbits intel·lectuals dels traductors, pàgines 103-104. Emili Casanova, de la Universitat de València, que, com he dit, ha estat l'ànima del volum que presentem avui, ofereix l'edició filològica d'un text satíric en vers, datat l'any 1604 i escrit en el metre de Jaume Roig, és a dir, apariats de 4 síl·labes. La xàbaga, o aixàbaga, és un ormeig de pesca que permet de capturar gran quantitat de peix. Ho vaig aprendre en ocasió d'aquesta. En el text que se'ns ofereix, aquest terme funciona com a metàfora d'un nomenament massiu de notaris que va desvetllar l'esperit burleta dels valencians a principis del segle XVII. És un text notable i poc transitat que també assegura que se citi sovint com a font el nostre volum d'homenatge a Corvidlin. Germà Colón, que com ja sabem va ser el director de la tesi de Corvidlin quan era catedràtic de romanística a Basilea, i així s'aboca a les pàgines 157-158 del volum, doncs participa, i aquest autèntic en el volum, i aquest autèntic degà de la filologia romànica i catalana ofereix una aproximació a la figura de Lluís Revest, que ens ha estat recentment abocada. La impremta primitiva és l'àmbit de dos treballs més d'aquest sector. Marinela García, de la Universitat d'Alacant, explora la figura del notari valencià Miquel Ortigues, autor d'un plany de la Mare de Déu, que s'ha conservat en diversos impresos del segle XVI i XVII. I Josep Guia i Maria Conca, de la Universitat de València, han elaborat un treball d'història de la tipografia analitzant algunes edicions valencianes de final del XV, molt ben documentat i compendiat amb imatges que il·lustren el perfil i la funció dels paratextos que hi acompanyen les edicions. Aquests paratextos són uns escrits que contenen materials de ficció i que comparteixen unitats estilístiques. Destaca la descripció de les activitats del jurista i editor Miquel Albert relacionat amb Joan Ruiz de Corella i amb l'impressió Llop de la Roca. Albert Hauf, de la Universitat de València, brinda a l'homenatjat la solució d'un enigma, iconogràfic relacionat amb les il·lustracions que acompanyen el Speculum Anime del manuscrit espanyol 544 de la Biblioteca Nacional de París. El tal Speculum Anime és un tractat teològic falsament atribuït a Sor Isabel de Villena que va ser estudiat per l'autor Hauf als anys 90 del segle passat. L'acompanyament imatjat d'aquest treball abona l'aportació erudita de la intervenció i embelleix el volum. En darrer lloc, Jill Webster, la veterana historiadora canadenca que ha fet aportacions fonamentals a la cultura dels frares mendicants catalans des de la Universitat de Toronto, recull en la seva contribució un pomell de dades arxivístiques per a una exploració sociològica dels marginats a la València rica i expansiva de mitjan segle XIV a mitjan segle XV. Ens queden finalment per comentar encara 5 treballs oferts a Corvidlin que aborden aspectes diversos dels autors majors de la literatura catalana medieval, un sector que l'homenatjat també ha visitat ocasionalment, per exemple, a propòsit del Tirant lo Blanc. I així, Rafael Alemany, de la Universitat d'Alacant, endreça amb cura els elements d'articulació interna de les proses mitològiques de Corella en un exercici de close reading. Lola Badia, de la Universitat de Barcelona, i Jaume Torró, de la Universitat de Girona, posen al dia la seva edició crítica i anotada del Curial e Güelfa del 2011 amb un parell de notes reveladores de l'ambient internacional i la cultura de cort a la novel·la en qüestió. L'homenatge a Corvidlin els brinda també l'ocasió de presentar en una publicació catalana
els principis metodològics bàsics per a l'estudi del Curial, una reflexió imprescindible, tal com s'explica a les pàgines 51, 52 i 63, que han hagut de difondre a través de la revista Cultura Neolatina, que es publica a Roma, perquè els que haurien de vetllar per la qualitat de les publicacions de literatura catalana medieval a la revista Estudis Romànics, en lloc de fer-ho, els van barrar el pas intencionadament amb fal·làcies grotesques disfressades de valoració tècnica negativa. L'agraïment a Curvidlin és, òbviament, circumstancial, perquè cal que consti, el nostre homenatjat està molt per damunt de certes petites, tristes i, en el fons, innòcues misèries de la professió. Peter Cocozzella, que és un altre veterà, en aquest cas nord-americà, dels estudis de filologia catalana, des de la Universitat de Binghamton, homenatja Curvidlin amb un treball d'anàlisi literària sobre La noche de Francesc Moner, un autor bilingüe del segle XV que per aquesta condició i per la transmissió mediatitzada de la seva obra ocupa sempre un lloc secundari a les històries de la literatura. Cocozzella reivindica justament les habilitats tècniques d'aquesta alegoria amorosa que Moner descriu, de Moner, que va ser escrita en llengua castellana, però tanmateix en un context totalment català. Jaume Torró, de la Universitat de Girona, repeteix contribució compartida, aquest cop amb Lluís Cabré, de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'aportació d'una concisió ben controlada agermana per la professió de notaris i per la formació que aquest fet comporta dos escriptors que no se solen posar de costat, Bernat Metge i Andreu Febrer. L'anàlisi de les dades que es confronten permet d'arrodonir el càlcul de les dates de naixement de l'autor de l'Somni i del traductor de la Comèdia. Estic acabant, eh? La classificació ad hoc dels treballs del volum Vidlin que m'he empescat situa l'aportació de Tomàs Martínez de la Universitat Jaume I de Castelló en posició final. No sabria argumentar que el poeta Joan Escrivà, de qui s'ocupa Martínez, sigui un dels grans noms de la literatura catalana medieval, però sí que em plau d'acabar esmentant les conclusions de l'edició i estudi del poema Passant jo per l'encontrada, que es pot llegir a les pàgines 267-268, i diu en Tomàs Martínez: tant la història externa com l'anàlisi interna de les composicions d'època s'entossudeixen a presentar un panorama valencià de la tardor medieval molt més ric i complex que aquell que havíem assumit. Escrivà, una figura d'importància social rellevant, exemplifica, i torno a citar, la diversitat d'ambicions i de pràctiques a la València de les darreres dècades del XV, si més no, aquella que oscil·la entre la prosa mitològica artitzada i els jocs poètics de temàtica religiosa i profana. Tanco la citació. Guerra, doncs, als llocs comuns estèrils i esgotats i portes obertes a l'erudició meticulosa, la valoració estilística dels textos i la perseverància en el treball i l'estudi. Els 22 treballs de l'homenatge a Curvidlin responen a aquests principis, que són els que ens ha transmès la seva profitosa trajectòria intel·lectual. Gràcies, Curvidlin, per tanta feina i gràcies per deixar-te valenciano-catalanitzar amb el cor a Tortosa. Tu, explorador intrèpid de paratges màgics amb motxilla, com en els contes. I gràcies. Gràcies per cloure l'acte. Dono la paraula a la presidenta de la secció filològica, Maria Teresa Cabré. Endavant. Bé, moltes gràcies. Em complau enormement, en nom dels companys i companyes de la secció filològica de l'Institut, de poder cloure aquest acte i, en primer lloc, voldríem felicitar-te per aquest homenatge, per haver tingut l'oportunitat d'acollir-lo a l'Institut d'Estudis Catalans, i felicitar o agrair també a l'Institut, també primer als editors de l'obra que hagin tingut aquesta iniciativa i a l'Institut Interuniversitari que hagi fet la publicació d'aquest homenatge. Curvidlin, com saps, formes part de la nostra secció filològica com a membre corresponent des de l'any 97, han passat doncs 18 anys. Has vingut diverses vegades, moltes, en comparació amb altres membres corresponents a les reunions de la secció. I realment sempre has manifestat dintre de la secció una actitud atenta
interessada pels temes que s'hi tractaven, moltes vegades molt allunyats del que podrien ser els teus interessos. Com ja han dit els meus companys, els que m'han precedit en l'ús de la paraula, i no seré jo que ho faci perquè conec molt menys profundament l'abast i l'interès, la profunditat de la teva obra, la teva competència ha estat reconeguda arreu. Però no només ets una persona competent, culta també, com ha dit en les paraules de Germà Colón, sinó que has estat una persona respectada i penso que l'aparició d'aquesta miscel·lània, d'aquest volum d'homenatge, és una mostra del respecte que la teva trajectòria i la teva dedicació ha tingut, però encara per damunt de tot això, i com molt bé han esmentat tant l'August Bové com ara la Lola Badia, has estat una persona estimada. Has estat una persona estimada perquè has acollit els que han vingut a casa teva i has estat sempre amable amb els companys que hem participat en tu d'algunes de les reunions que hem fet. No sabria, doncs, cloure aquesta sessió sense, en primer lloc, felicitar-nos a tots nosaltres, felicitar-nos perquè gràcies a tu avui tenim aquest volum de contribucions, d'estudis que posa en relleu la teva figura. En segon lloc, agrair-te la gran quantitat de feina que has pogut fer i l'envergadura de tota aquesta tasca, de totes les aportacions que has fet a la llengua i a la cultura catalanes i sobretot centrades en l'etapa medieval. I en últim lloc, desitjar-te en nom de tots els companys de la secció filològica que tinguis molts anys de vida, que continuïs il·lusionat per fer o per continuar aquestes tasques que has emprès i, com deia ara la Lola Badia, no perdis mai aquest caràcter d'explorador, ni que sigui de manera metafòrica, que ha estat destacat en la teva trajectòria. Amb aquestes paraules pensem que podem tancar aquesta presentació en homenatge a Corbitlli. Moltes gràcies. Doncs agraeixo molt de tot cor aquesta festschrift i, com s'ha dit, és una tradició una mica germànica i ningú encara ha mencionat el centenar de ressenyes que he fet de tota mena de llibres, però, clar, si no saps res més que dir, pots criticar algun error d'impremta. I, clar, això de la festschrift gairebé no surt mai com cal. Però no és la manera de fer ressenyes. M'agraden sempre mostrar el que aporta una nova publicació i si no estàs d'acord amb la publicació, bé, faràs el que diu Colón i en les seves discussions amb Gulsoy, concordia discurs. Estem d'acord sobre els principis i la metodologia, però en algun detall no estem d'acord. Que tots els membres de la filològica saben de què vol dir això de no sempre posar-se d'acord en tots els detalls, però almenys en alguns. Sí, doncs és fantàstic i sobretot si es posa, a més d'aquest homenatge, es posa al costat una publicació de l'Institut d'Estudis Catalans que era la impressió dels actes de la jornada que s'ha fet, jornada de Ximenis, durant el centenari de la seva mort. I perquè allà també hi ha treballs que fan pensar, o almenys esperar, que els anys de vaques seques en els estudis sobre Ximenis s'acabaran. Perquè queda tanta feina a fer que no podem perdre una altra generació de ximenistes. Hi ha massa joves que voldrien fer una tesi sobre Ximenis, però com no troben ni un mínim de feina a la universitat, no poden acabar el doctorat. Estic pensant sobretot en una de les obres que més crida una nova edició, el llibre de les dones. Circula com aquella edició de Naccarato
era crítica. Jo conec la història de la tesi de doctorat amb Coromines, a Chicago. I després, un dia, sempre han dit que es publicarà a Barcelona, cada cop que he tornat a Barcelona. I com va l'edició d'aquest llibre? I han dit, mira, ja està imprès tot. I Amadeu Soberanes es crida de fer les correccions. I he anat a demanar a Soberanes, i com és això? I mira, han donat un despatx al Consejo per tenir tranquil·litat per fer la feina, però no puc. Jo li dic, mira, jo vaig a sabàtic, em queda tot l'hivern a Barcelona, si vols ho faré jo. I l'he fet jo. Però ja era massa tard de corregir l'aparat crític, que està, no és crític. I jo mateix mai no he vist el manuscrit millor que està a Chantilly, prop de França. Doncs si està a Chantilly vol dir que està al costat del cançoner de Joan I. Passaré directament a aquest tema perquè m'ha bucat molt últimament. S'ha publicat el cançoner a Mari Carmen de Gómez Montaner, no? Sí, i allà surten, surt la transcripció del cançoner i a més, no puc sempre dir el que ara em recordo que el que havia dit Eiximenis, perquè això seria massa llarg, però Eiximenis sí que diu critica reis que volen, que llegeixen, que tenen tot l'acord ple de músics i que la falaguen i li diuen, per exemple, Júpiter. En quatre d'aquestes cançons en francès medieval es parla d'algú que organitza festes on venen molts cavallers i de dones de molt valor i hi fan festa. I critica això i si després es veu de que en un segon llibre de la senyora, un psicòloga, on transcriu, fa tot un epistolari del rei Jaume, no, Joan, del rei Joan I, el descurat, i perquè era, i aquestes cartes mostren que sí que era descurat de la seva feina com a rei, perquè no passa un dia en què no escriu una carta per dir compra'm un òrgan, fes venir el xantre que diuen que és molt bo i el té, o escriu al seu germà Martí, no em podries enviar el teu músic que tens i farem ús aquí. I doncs era descurat de la seva feina i les crítiques més fortes de Ximenis van sempre contra els reis que no fan atenció a qui dona feina a la seva cort. I per això la seva cort ha esdevingut, fa l'efecte, un cau del diable. Perquè hi havia massa corrupció i sembla que hi havia certa gent en aquella cort que feien tràfic de drogues. Perquè hi ha 4, 5, 6 llocs on Eiximenis critica que això. I era molt una gran sorpresa de trobar en Eiximenis que hi ha gent que saben com, què fer perquè un home no engendri, una dona no pot concebre i si ha concebut que faci abortiu. I això surt fins i tot en la doctrina, sobre el regiment de el regiment de la cosa pública, perquè hi ha el capítol allà de que tota aquesta gent que tenen arts secretes i que són en contra de la bona convivència i fan dany, s'haurien de fer fora de la ciutat. I allà surt doncs, una droga que en l'edició que s'ha fet recentment a València ha llegit que saben substàncies tòxiques que causen que una dona tingui la reacció com que últimament se n'ha parlat molt, han pres una píldora de
del Viagra per a dones. I sembla que sí, a la cort circulaven coses que a Eiximenis no li agraven gaire. Però simplement s'han de tornar a editar o acabar les publicacions d'Eiximenis, perquè més que s'hi llegeix, més trobes el great picture. Clar, hi ha molts detalls i és una mica cansant. Et canses de fer llistats dels vicis dels reis que fa la llista de tot això. I si no tenim obres completes, queden tantes coses per descobrir. I per això m'ha agradat molt aquest volum de publicació de les actes de la reunió, perquè mostra clarament si algú que no és especialista en Eiximenis, però és especialista en els problemes socials dels temps passats, i es llegeix Eiximenis, troba moltes coses que ell troba interessantíssims del seu punt de vista. S'ha mencionat el Gil Webster, que ha nascut a Escòcia i ha fet un doctorat a Toronto amb Gulsoy, i també ha transcrit uns 150 capítols del Totxé, que crec que encara no han sortit perquè serà el volum 1 de les obres completes. Doncs esperem que estudis sobre Eiximenis reprendran una mica més d'activitat, però potser els eiximenistes haurien d'aprendre a usar altres medis d'estar en contacte entre ells i doncs, gràcies a internet es pot intercanviar informació sobre bibliografia, llibres recents que toquen el tema, com per exemple, fa molt poc s'ha publicat un llibre sobre humanisme i renaixement a Europa, europeu, un professor americà, i ara ja està traduït al castellà, on surt la cort de rei Joan, ja surt com a cort humanista, que em sembla una mica exagerat. D'altra banda, crec que Eiximenis, si no el diré que era un gran humanista, però ja tenia interessos que són típics per un humanista. És que Eiximenis diu que allà a Anglaterra ha descobert que el llibre d'Aristòtil, De Cello et Mundo, no és el mateix del De Mundo que circula per Catalunya. Després ha passat, potser quan anava a Tolosa o a França, ha passat per Sant Martí del Canigó. I allà ha trobat que ja tenen un llibre sobre la joventut de Jesucrist, de Jesús. Doncs això són interessos que recorden a Petrarca buscant Tilivi a França. Però, d'altra banda, els espanyols volen posar, quan ells fan una llista dels humanistes, i posen Sánchez de Arévalo, que ha copiat, no dic que ha plagiat, però s'ha inspirat molt en el Totxé de Eiximenis. Però passa igual amb altres coses així, que si no es fa atenció, diran que Llull era un gran pensador espanyol i ha meritat precisament. Això em recorda Colón. Jo vaig pensar que jo estudiaré el català quan he observat en les seves classes de que història de la literatura castellana, però, per exemple, quan es tractava de parlar de Poscan, és clar que ha aprofitat l'ocasió per dir que no, Poscan no era castellano, era els nostres. I hi ha molts exemples d'això, que si no fem atenció, que siguin els mots encreuats, com es diuen, si demanen, si els falta una cosa de tres mots, de tres lletres, demanaran a un escriptor espanyol i la resposta és pla. I coses així. Bé, no m'alargaré més, però dic gràcies sobretot als autors d'aquests articles en el volum que estan presents. I
sobretot també a les institucions que amb les seves contribucions financeres en aquest temps on els diners no sobren han contribuït a publicar aquest llibre. I espero de poder mostrar-vos que agraeixo això publicant potser algun treball nou, encara que comença a costar-me fer recerca i investigació perquè faig un desordre amb els meus paperetes que faig prenent notes. I el problema és que em recordo alguna cosa que he llegit en alguns d'aquests autors, aquí Corellà o d'altres, que sí que surt, sí, això, Ximenes ha dit això en algun lloc, però ara vés a buscar on. I clar, es cal edicions amb índexs temàtics al final i edicions amb bons aparats crítics. Per exemple, l'aparat crític, i molt sovint l'aparat crític menciona el que diu el copista comparat amb el mot que surt en el text. I això són molt sovint aquests sinònims, grup de sinònims, perquè el copista escriu el mot que és el seu i en el text que copia és el mot de l'autor, potser. I un exemple que he trobat en el llibre de les dones és a surt de fullejant, he trobat, ai, aquí una nota que diu que en l'inconable diu encendre i el text posa entendre. I una contribució del llibre d'en ja no fa sentit el que dic. Doncs, un cop més, gràcies. I si puc dir, potser acabaré amb una cosa que els agradarà sentir. Eiximenis ha fet profecies, tot i dient en altres llocs que ja no hi ha profetes, perquè totes les profecies de l'Antic Testament s'han acoplert gràcies a la vida de Jesús. I però després fa igual. Després diu, és una gran gràcia de Déu si et permet fer un pronòstic, veure endavant. Però Eiximenis podia observar el que passa a la cort. Hi havia tres reis i reines en el seu temps que no tenien successors que vivien per fer-se hereu de la corona. I doncs sabia l'edat del rei Martí i podia pensar de que més o menys quan es va morirà. I per això ha predit que, això l'escriu en 1385, que s'acabarà al final del segle. Clar, ja són una mica idees, joc a mites i filiàstics i d'aquest estil. I al final del segle, doncs al 1400, ja no haurà més reis en les nacions cristianes d'Europa. I doncs s'ha equivocat de 10 anys. I ara va passar pel cap. Després fa en altres llocs conta aquestes coses que es passen al rei tal d'Àfrica o no sé on. Penso ben això, és simplement fantasia. Però la fantasia psicològicament s'ha d'explicar per què pensa, per què escriu d'aquesta manera. Simplement perquè vol evitar mencionar directament Joan I. Però Eiximenis conta doncs, d'una parella reial que... no sé, no volia dir sermons perquè diuen que ja hem sentit tot això ja mil vegades. I ve algun abat o que per dir-li, diu-vos que Déu et puneix per les teves, perquè ets dolent i tu moràs de mort sobtana i els teus fills no viuran, no passen l'any i un estranger enemic
tindrà, governarà el teu regne per 300 anys. Doncs jo vaig apuntar i vaig calcular 1714 més 300 més 10, si pel cas s'ha equivocat, 10 anys. I quin és el resultat? 2024. Doncs si comencem el dia 27 i posem en marxa totes les comissions que han d'arreglar la separació, ha predit exactament el que volíem que fos realitat. Molt agraïts. No, jo molt agraït i perdonin que també començo com Maurem. Mencionaré per acabar que Emili Casanova era el primer i potser encara l'únic que m'ha cregut de que Eiximenis escriu coses en codi. Per exemple, això de que ell escriu que un cert Ionis amb ser trencada a l'alfí, en discutim, però què hi ha darrere d'aquest Ionis? I hem vist que bé, en els manuscrits medievals, N i UV baixa, s'escriu molt de la mateixa manera, doncs es podria potser dir Jovis, que és Júpiter. I doncs el rei Joan es feia anomenar Júpiter en quatre d'aquestes cançons del cançoner. Doncs jo crec que Eiximenis dona encara per molt, no pot ser per les profecies, però per la... és que potser sí que no era un gran pensador, però diu moltes coses que simplement són sentit comú. I malauradament, a l'edat mitjana, el sentit comú era igual de com és avui. I doncs esperem que tindrem més adaptacions al català modern de les obres d'Eiximenis i edicions amb glossari. Ah, August Pové ha ajudat en l'edició del llibre de les dones perquè m'han demanat de fer un glossari. I jo pensava, però mira, jo sé gairebé més català medieval que català modern. Doncs jo no sé quins mots en català antic causen problemes a un lector modern. Clar, jo diria que primer que aprengui el lector que no té costum de llegir textos medievals, que aprengui una dotzena de mots en català antic, com sota el llur i coses d'aquesta manera. I després ja serà més aviat fàcil de llegir un text medieval. S'ha de tornar a creure que la literatura catalana medieval fa part de l'equipatge cultural d'un català modern. Que sigui Llull o Eiximenis, però que sigui almenys un autor que parla del seu temps, de la cultura del temps, dels problemes del seu temps. I Eiximenis era bon observador del seu temps. I com a franciscà, tenia molt de contacte amb la gent, amb el poble, i crec que també tenia interessos d'un folclorista. Li interessaven les supersticions de la gent, però del punt de vista d'un folclorista. Que clar que compatia la superstició i compatia els alquimistes i tota aquesta gent que enganyen la gent. I els reis catalans d'aquest temps veritablement han malgastat diners ajudant als alquimistes. I hi ha documents que diuen pagueu tant i tant a aquest senyor que està no sé on, que diu que està molt a prop de poder fer or. I conta la història de... Ah, bé, Eiximenis diu que fer alquímia no és impossible, però Déu no dona la gràcia de poder fer això, excepte a bona gent. I bona gent són molt rares. Doncs, però ell que l'ha vist, d'algú
que feia primer una cassola tota ple d'argent viu, brillant gairebé, i després ha posat, no sé, un pólvora de pèl de serp, no sé què, i tot tornava or. I perquè aquest home feia la bona alquimia. I que, en quin sentit era bona? És que aquest alquimista ha dit que ell gastarà els diners no per si mateix, però pel bé públic. I en aquest cas, segons Eiximenis, el bé públic era d'ajudar a la ciutat a fer fora el tirant. Cita textual. Doncs, tirans són, després en molts capítols explica que és un tiran. I es pot passar en Aristòtil o altra cosa, però el tiran és algú que tracta els seus súbdits com a esclaus. I és per això que Eiximenis recomana, no ho recomana, o treu de la Bíblia. Deuteronomi, el passatge que diu alterius gentis. Regem non facris. Ara això és traducció dels monjos de Montserrat. No faràs rei un estranger. I doncs l'estranger ha entrat en el país en 1714 i això anava en contra d'un manament bíblic, de donar-li la corona a Ferran de Antequera. No podem tornar enrere, però si ja fem una mica història hipotètica, què hauria passat si Eiximenis hagués estat present a les discussions a CASP? Segur que els hauria mostrat aquest passatge bíblic i justificant això de que si el rei és del mateix poble del que prenen un nou rei, aquest tindrà molts avantatges perquè es coneixen mútuament les cultures i el poble serà més dispost a obeir al nou rei. I crec que aquests arguments són vàlids. I molts arguments que usa Eiximenis són vàlids. I si voleu, exemples més fàcils de trobar són en el llibre de Com menjar i beure, que són extrets del Terç, que s'ha publicat, un dels primers estudiants amb un doctorat en català era de Colsoy. I no s'ha tornat a editar aquell volum, però allà diu coses que es pot encara avui posar en un llibre de com comportar-se a taula. Per exemple, diu, si sents venir un esternut, posa el cap per sota la taula i fes l'esternut en el teu mocador i després no ho miris. També diu el consell de què fer si sents el teu nas que coteja, diu, no convidis a ningú a menjar a casa teva i tu mateix no vagis a menjar en casa d'un altre. Sentit comú i presentat d'una manera divertida, sobretot quan surten aquests contes. El llibre és famós, no? Contes i faules d'Eiximenis, en la sèrie dels nostres clàssics. I també s'ha de recordar, potser almenys una vegada, el treball que han fet els monjos franciscans i caputxins en publicar Eiximenis, fins i tot atrevint-se a publicar el Terç, que és un llibre fantàstic que no sé quan es podrà fer entrar en les obres completes. Però el títol, espero que viurem tots a veure l'edició completa de les obres. I bon vent als de Girona, que ho faran si tenen subvencions. I potser la Lola ens pot dir com està el clima a Girona
de reprendre el projecte de les obres completes. Però no vull abusar encara més i agraeixo de nou l'experiència, aquest moment que he pogut viure entre amics i catalanistes. Doncs